Caitlin Quevedo es converteix en la primera guanyadora de l'Open Lexus Sabadell, l'estrena d'un campionat internacional femení a la ciutat, impulsat pel Club Tenis Sabadell. La nord-americana amb nacionalitat espanyola per les seves arrels canàries ha completat un torneig sublim. De fet, no ha concedit cap set ni tan sols a la final, on ha competit com un piló contra la sueca Kajsa Hinnemann. 6-0-6-4 ha estat el resultat definitiu d'un duel disputat a la pista central, on la jove campiona de només 18 anys ha demostrat que és una tenista de present i de futur. Hoy me ha salido muy bien, creo que la táctica que tenía, y sí, jugué muy bien el primer set. Igualmente ya sabía que tenía que estar ahí todo el partido porque ella es muy, o sea, buena jugadora y pues al final en el segundo set sí se igualó un poco. Va a haber momentos duros y también, o sea, usar a mi equipo que están aquí al lado y bueno, tener siempre energía y pues ser positiva. Me ha gustado mucho desde el primer día, o sea, todos muy, o sea, muy amables, siempre te querían ayudar. Me gusta mucho este club. El torneig és una aposta del tenis per potenciar l'esport femení i també una nova eina de promoció econòmica per la cocapital del Vallès Occidental. La satisfacció dels organitzadors és màxima i l'ambient ha estat immillorable. Fins i tot s'hi ha acostat la influencer de Lexus, Anna Crank, que com la resta d'espectadors ha gaudit del bon joc desplegat per les millors jugadores de la competició. Hi ha tota una sèrie de variables que tu pots controlar i n'hi ha unes altres que no depenen de tu, l'assistència de jugadors de bon nivell, que t'aguanti el temps, que parlàvem, vol dir que jo crec que hem tingut molt, molt bon nivell aquests dies aquí a les nostres pistes. Crec que a més tenim una jugadora que ha guanyat aquest primer torneig que segur que farà moltes coses importants en el circuit internacional, vol dir que també és una molt bona referència que sigui ella la que hagi sigut la que hagi guanyat, i per tant nosaltres estem contentíssims i comencem a treballar ja per la segona edició d'aquest trofeu. L'Open s'ha tancat amb l'entrega de premis a la mateixa terra batuda. Quevedo, 736 del rànquing en començar la setmana, s'ha emportat 2.116 euros i la subcampiona marxa amb 1.322. Totes dues s'han dedicat unes paraules amb l'esportivitat com a principal protagonista. L'acte de lliurament conduït pel periodista Xavi Andreu ha comptat amb la presència del president del Club Tenis Sabadell, August Serra. Els representants dels patrocinadors Lexus, Anubis, Neteges Muñoz i Greencourt, Montse González i Càtia Bota, regidora d'Esports i de Projecció de Ciutat i Turisme, respectivament com a representants consistorials, i Òscar Mas, en nom de la Federació Catalana de Tenis. En principi nosaltres ho vam plantejar, com que és el 95è aniversari, doncs farem la primera edició. L'objectiu és que es quedi, espero que sí, perquè de fet els sponsors jo crec que estan molt contents, faig un balanç molt positiu de l'esdeveniment, ha sigut una setmana fantàstica, a més ens ha fet bon temps, un nivell alt, un comportament de les jugadores extraordinari, amb un fair play fantàstic. D'aquesta manera, les fotografies amb els aplegapilotes han posat punt final a un Open que tot just neix, però ha vingut per quedar-se.